Sí, endavant. Vinga, comencem. Sí? Doncs nosaltres som al municipi de Tordera i hem organitzat una mica l'explicació, intentarem ser breus, una mica la situació i el context quant a territori tenim, una mica la primera diagnosi de l'agenda urbana pel que fa al territori i on estem situats a dia d'avui. L'agenda urbana, després d'aquesta diagnosi, ens van sorgir 4 eixos estratègics i concretament el primer era el repte de territori, de urbanització de dèficits i com podem resoldre's a través d'aquesta planificació de l'agenda urbana, ja que ens permet optar recursos, finançaments, tècnics i per desencallar una mica la situació que tenim amb urbanitzacions del nostre municipi. Pel que fa a Tordera, nosaltres som un municipi d'aquí del Maresme, amb 84 quilòmetres quadrats i uns 19.500 habitants. A nivell de territori, com està distribuït? Tenim un nucli, 3 veïnats en el perímetre d'aquest, després tenim una gran extensió forestal, després tenim agregats rurals i en aquest territori tenim 9 urbanitzacions, de les quals 5 sí que estan a dia d'avui amb el planejament correcte, desenvolupades, però encara en tenim unes 4, que són aquestes que podeu veure, menys comptant Sant Llop 5, pendents de desenvolupar de fa molts anys. I és un històric que a dia d'avui ens ha portat a una situació de bloqueig. Tenim unes deficiències a nivell de serveis, totes les demandes i necessitats dels veïns, que cada vegada són més, perquè cada vegada són urbanitzacions ja no de segona residència, sinó de primera, i tenim una mancança de serveis, de manteniment, i a dia d'avui tenim una situació de bloqueig. Llavors, tenim aquesta, que és Roca Rossa, Can Domènec, Les Ferreres, Can Camps i Sant Llop, a diferents tipus de classificació del sòl, cadascuna d'elles en una situació inicial diferent, però a dia d'avui no estan desenvolupades com a tal. Llavors, per poder resoldre aquesta situació, què fa falta? Doncs, sobretot finançament, perquè cada vegada que volem tirar endavant un pla parcial, una reparcel·lació per intentar desencallar aquestes urbanitzacions i dignificar la vida en aquestes urbanitzacions, hi ha sobre la taula un finançament per part dels propietaris que no el tenen, llavors no avancem. Si l'Ajuntament s'ha d'endeutar, que amb aquestes 5 que vam desenvolupar ja vam tindre un endeutament per poder avançar amb la urbanització, arriba un moment que és insolvent, vull dir, no tenim aquesta estructura financera per poder desenvolupar aquestes 5 urbanitzacions que ens queden. Llavors, un dels recursos que la Diputació, com d'altres n'hem tingut en aquesta línia, va ser optar a la redacció de l'agenda urbana. Perquè, com tot, abans d'executar o optar finançament, cal tenir recollit la situació, la fotografia, el marc en el qual estem a dia d'avui, per poder després optar a finançaments, a instruments, assessoraments, per intentar anar posant en ordre, mica en mica, tota aquesta situació que tenim de bloqueig. I, per tant, vam optar amb el recurs de l'agenda urbana, que d'aquí, és veritat que des d'aquí volem fer un agraïment a tot el seguiment i l'acompanyament que ens han fet, que ens ha anat molt bé. I a dia d'avui, que avui justament portem al ple aquesta aprovació, tenim l'agenda urbana. Aquesta agenda urbana vam fer un anàlisi, una diagnosi i, sobretot, moltes coses noves encarades al territori. Un territori connectat, dignificat, sostenible, amb serveis mínims bàsics existents, que n'hi ha que no, a dia d'avui hi ha urbanitzacions que no tenen ni asfalt o no tenen ni sanejament, ni enllumenat públic. Per tant, una mica de posar ordre en tot aquest caos una mica a nivell de territori que tenim. I vam fer un anàlisi genèric amb un DAFO i és veritat que si mirem debilitats i amenaces, tot va en la mateixa línia. Model urbà dispers amb urbanitzacions, un 40% de la població viu en aquestes urbanitzacions, una alta dispersió urbana que suposa una gran dificultat per fer arribar els serveis que ja tenim consolidats més en el nucli veïnats a les urbanitzacions. Hi ha transport urbà que no pot pujar per la distància o pel tipus de ferm que tenim. El tema de l'aigua...
Bàrbara, disculpa, però s'ha silenciat. Ha passat alguna cosa amb el micro? Ui, perdoneu. Ara. No sé on m'he quedat, Ultimíssima frase. No ha estat més. Quan començaves a parlar de l'aigua. Bé, hi ha serveis inexistents, per tant... La resta, sisplau, si podeu silenciar els micros, que si no ens entenem. Endavant, Bàrbara. Bé, arribar als serveis mínims bàsics essencials a les urbanitzacions i també fa un altre hàndicap que tenim, és la comunicació interurbana no consolidada i amb un cost molt elevat. Vull dir, tenim camins que a dia d'avui són una mica transitables, una distància... Penseu que l'urbanització que tenim més lluny està a 40 minuts. Llavors, bé, hi ha camins que són de terra i bé, una mica tot en un estat bastant embrionari. Amenaces que podem tenir. Què passa? Que l'augment de la població en els últims anys, sobretot des de la crisi econòmica del 2008 i sobretot ara també des de la Covid, hi ha hagut un augment de població que ja viu com a residència habitual en aquesta urbanització, suposo pel cost d'adquirir l'habitatge, però no podem deixar de banda que s'ha de regular l'habitatge que potser amb un preu més mòdic l'han pogut adquirir. I bé, i amb tot això han de sortir 4 eixos i el primer eix va centrat en aquesta línia del tema de... Espera, passo. Ui. Què li passa? Espera. Ai. Passant la roda, sí. Ara, bueno, no me passava. Han de sortir aquests 4 eixos i sobretot el que fa referència a les urbanitzacions amb dèficits és l'eix 1, que ara la Sònia, la meva companya, explicarà concretament l'agenda urbana en aquest punt del dèficit urbanístics. Bon dia. Sí, us explicaré una miqueta el marc de com vam abordar aquest problema específic dintre del marc global del que és l'agenda urbana. Com deia la Bàrbara, des del principi del treball, que és un treball que vam començar l'any passat, la redacció de l'agenda urbana, conjuntament amb l'equip redactor i els serveis de la Diputació. Llavors vam constituir un grup de tècnics i polítics d'aquí a l'Ajuntament i des de bon començament és un parlar morfologia, les problemàtiques socials que comporta i l'estructura del territori que tenim a Tordera va ser un eix fonamental que va prendre rellevància i era un dels eixos que teníem com més clars, que havia de fonamentar les línies futures d'actuació. A banda d'aquest tenim 3 més relacionats més amb cohesió social, transició sostenible, transparència i participació, però concretament l'eix 1 és el que posem avui en coneixement, que és... Finalment li vam donar com un títol més global de municipi verd, connectat i resilient, perquè ara us explicaré que es fa un abordatge no només específic de les urbanitzacions, sinó que s'intenten abordar més temes, fer una visió global, que és precisament una dels avantatges de comptar amb un instrument, una eina com l'agenda urbana. Llavors, aquest primer eix, d'una banda, el que tenim, jo aquí us he posat una mica els punts claus, o sigui, això es tradueix a l'eix amb una sèrie amb un pla d'actuació que defineix una sèrie d'actuacions específiques. La primera d'elles és la que és més tècnica i més d'acord amb el marc normatiu vigent, que és la redacció de plans i projectes urbanístics per, al final, donar els serveis bàsics als ciutadans. Que aquest és el que, d'alguna manera, hem de passar per allà, que es fa un estudi, per cada realitat de cada urbanització és diferent i llavors requereix d'una estratègia diferent. Al final, hem de passar gairebé en el 100% dels casos amb un projecte de reparcel·lació, un projecte d'urbanització, etc. Però sí que és veritat que sí que cobra un valor especial el tema de la delimitació, establir una sèrie de zones verdes i la casuística de cada urbanització. Relacionat amb això, que seria
el que és l'eix fonamental, també hi ha unes altres dues línies que ens va donar l'oportunitat l'agenda urbana, el desenvolupament de l'agenda urbana a tenir en compte i que surten més del bloc específic del que és els serveis bàsics. D'una banda, és la connectivitat entre les urbanitzacions, és a dir, el fet de disposar d'algun transport més enllà d'un transport recurrent o amb uns horaris específics, sinó d'intentar estudiar la implementació d'un tipus de transport més a demanda que cobreixi més les necessitats dels ciutadans específicament. Això és una de les línies que es pretén abordar dintre d'aquest marc de les UDUs. Paral·lelament, també relacionat amb la connectivitat entre els diferents nuclis urbans, també va sortir la idea d'implementar o desenvolupar una sèrie d'eixos verds que ens donessin l'oportunitat també d'establir connexions entre les pròpies urbanitzacions i també a través del nucli urbà. No només a través del vehicle propi ni a través del transport urbà, sinó que generant una mobilitat de tipus més sostenible i també alineada amb altres objectius de desenvolupament sostenible. Per exemple, una de les demandes recurrents que tenim, a banda dels serveis bàsics de les urbanitzacions, també és la creació de carrils bici, la creació de rutes verdes o rutes saludables, que fins i tot aquí nosaltres hem volgut relacionar amb la redacció d'un pla director del verd urbà, on això té una especial importància perquè dona l'oportunitat de generar espais d'ombra, efectuar fugir una miqueta del vehicle propi i permetre un abordatge diferent de la mobilitat, tant entre les urbanitzacions com entre les urbanitzacions i el nucli urbà. Finalment, la pregunta que volem traslladar és com contribueix l'agenda urbana a abordar la problemàtica de les UDUs. En el nostre cas, la nostra visió és que ens ha ajudat en primer terme a establir prioritats, és a dir, no deixem de banda que és un document estratègic que ens estableix un full de ruta amb unes prioritats específiques. Això ens permet endreçar tota la diversitat i tot el caos d'urbanitzacions que tenim i traduir-les en projectes específics. Cadascú, ara, l'equip legal està estudiant o l'equip jurídic està estudiant quina és la figura de planejament adequada en cada cas. Això per una banda. I també el grau d'urgència que es té en cada cas. Un altre dels punts importants que considerem que és tenir una agenda urbana és tenir un bon posicionament per obtenir un finançament a través de línies específiques, de desenvolupament d'ODS o fins i tot d'agendes urbanes alineades amb l'espanyola, amb l'europea, amb altres tipus de recursos, perquè cada vegada més ens ho trobem que a processos de concurrència competitiva és important dotar-se d'una eina que et permeti fer un planejament global i alineat cada vegada més amb els ODS. I això ve relacionat amb el darrer terme, que és una visió global, que al marge de estrictament el finançament, tenim que és una oportunitat per veure més enllà de la pròpia urbanització, del propi nucli urbà, com podem implementar altre tipus d'iniciatives, altre tipus d'estratègies de les diferents urbanitzacions o de mobilitat, de connectivitat, com des d'aquesta visió global podem ajudar a fer un millor plantejament de les UDUs i de la seva regularització. I, una mica fins aquí. No sé si voleu comentar algun aspecte.
Doncs moltes gràcies, Sònia, Bàrbara. No sé si coincidiran una mica amb aquesta última diapositiva. Alguns dels municipis que tenim aquí també amb presència important d'urbanitzacions i amb una agenda urbana recent o en redacció. Sentiu-vos lliures de dir el que considereu pertinent. Podeu aixecar la mà i dir el que considereu. Mentrestant, jo crec que evidencia molt clar com aquesta mirada més a nivell municipal permet identificar totes aquelles problemàtiques vinculades no tan sols amb els dèficits d'aquestes urbanitzacions, la manca dels serveis urbanístics bàsics, sinó també un tema pendent de resolució i d'abordatge en la majoria dels municipis que teniu baixa densitat i baixa densitat amb dèficits, com és el tema de la mobilitat. Per tant, que n'hi hagi un instrument de planificació estratègica a nivell municipal que permeti detectar, prioritzar quins són les mancances principals i quines prioritza l'ens local de cara a quan arribi finançament europeu que puguin passar de manera prioritària pel davant aquestes qüestions. Jo crec que és l'objectiu de la presentació i és el que haveu explicat. Per tant, sí que és veritat que, em quedo també amb una de les coses que haveu comentat, Sònia, en relació a que deies, clar, dèieu, teniu 5 urbanitzacions ja regularitzades, però 5 urbanitzacions amb dèficits urbanístics, i la necessitat d'un abordatge específic per cadascuna d'elles, perquè moltes vegades pensem que les urbanitzacions amb dèficit són totes lo mismo i, en canvi, cal baixar la mirada, aterrar, identificar bé la problemàtica i la realitat de cadascuna d'elles per després poder encetar aquests plans i projectes que, com dèieu, el vostre equip jurídic està valorant, quina és la solució més adient per cadascuna d'elles. I si no recordo malament, teníeu 2 en zona urbanitzable, també? Vull dir que aquestes no han de passar per el projecte de reparcel·lació o urbanització, no? Sí, les que estan en sòl no urbanitzable precisament són les que tenim fonamentalment més problemes de cara a regularitzar, però també se'ns obre una altra finestra en el sentit aquest del desenvolupament sostenible, que és a dir, a l'hora d'establir una delimitació racional de l'àmbit, també ens permet tenir en compte zones, fer una delimitació més acurada, més tenint en compte l'entorn i com podem integrar aquest entorn a la urbanització, perquè al final no siguin assentaments espontanis i donar-li un valor, un plus de valor per ser on estan, perquè ara mateix, clar, és una realitat complicada. De tota manera, estan en un entorn privilegiat, pràcticament, perquè estan en parc natural i això. Llavors, és un dels reptes que, si bé és el que tenim més dificultats, perquè legalment no sabem com resoldre, des d'una altra perspectiva, que és la que ens ofereix potser una visió global, com aquesta, de dir com abordem això i com podem generar un entorn de qualitat, també. Doncs no sembla que n'hi hagi cap qüestió. Jo només 2 temes més i en tot cas ja passem a la següent intervenció. Potser ho heu clarificat al principi, Bàrbara, però la relació de l'agenda urbana amb el vostre planejament municipal, si ens podeu donar 2 pinzellades. I segona, no sé si en el marc de la vostra agenda urbana es concreta o es fa alguna estimació econòmica precisament d'aquest enfoc, de les necessitats de les urbanitzacions amb dèficits? No, no està valorada i això ve una mica per el que dèiem de la diversitat de casuística que tenim. Cadascuna és diferent, compta amb uns serveis diferents i això. Sí que ens dona el que és la fitxa, que jo la vaig imprimir per aquí, sí que ens dona una anàlisi acurada i a banda sí que ens dona, ens estableix una prioritat, uns graus de prioritat. Això sí que ho vam poder implementar. El que passa que el tema d'una valoració econòmica és complicat perquè fins que no es faci un estudi acurat de cadascuna no és possible. Per lo que
pel que fa al posicionament del plantejament, o sigui, clar, el nostre planejament general des del 2005 és bastant antic, però tot i així, jo ara que l'he estat revisant per altres qüestions, sí que és veritat que té una perspectiva que ja incorpora eixos de sostenibilitat i bàsicament per la nostra realitat a nivell de municipi. Som un municipi envoltat d'un entorn verd, parcs naturals, tenim el riu i això fa que tinguem una especial sensibilitat per lo que és l'entorn i el medi natural. I llavors aquí sí que el planejament sí que està bastant alineat i sí que ofereix una via o proposa un equilibri entre el creixement i la protecció dels espais verds, que jo penso que fonamentalment s'alinea més amb l'agenda urbana. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Sònia. Bàrbara, ara, després de l'aprovació d'avui de l'agenda urbana, ara una altra fita complexa, la implementació d'aquesta agenda urbana. En tot cas, ja anem parlant. De veritat, moltíssimes gràcies per el resum d'un contingut tan gran com és el d'una agenda urbana i d'un municipi de l'escala com el vostre. Moltíssimes gràcies per la síntesi i l'enfoc específic per al tema de les urbanitzacions i estem en contacte. Gràcies. Doncs, dono pas perquè no veig cap aportació, ni en el xat ni cap mà aixecada. Per tant, si us sembla, passem al següent bloc i canviem radicalment de tema i de naturalesa de document. Avui havíem convidat el Diego Zamora, ja el coneixeu, és tècnic de la secció d'infraestructures de subministrament del Servei d'Equipaments i Espai Públic de Diputació. I ens havia d'explicar el Diego. El títol que vam posar una mica en el programa és una actuació d'urgència davant la problemàtica d'abastament d'aigua a les urbanitzacions amb dèficits i el cas concret d'un altre municipi, no amb un altre municipi, no amb una quantificació tan nombrosa d'urbanitzacions amb dèficits, però sí el que comporten en hectàrees sobre el territori. És el cas de Cabrera d'Anoia. I, deixo una mica tu que faci l'explicació, Diego, però una mica la justificació de per què, Per què parlem d'aquest document avui també en el marc d'aquest grup de treball de finançament de les UDUs? Perquè s'entén com un pla de xoc, un pla de xoc davant de les deficiències de les infraestructures d'abastament d'aigua habitualment en aquestes urbanitzacions i amb un document amb consideracions tècniques però també econòmiques que creiem que són d'interès i que ens poden servir per a aquest banc d'eines econòmiques que us deia que estem vestint en el marc d'aquest grup de treball amb el Gabinet d'Estudis Econòmics. Per tant, Diego, et deixo la paraula. Moltes gràcies, Lorena. Estic compartint, es veu? Sí, però no a pantalla completa encara. No a pantalla completa, efectivament. Ara. Ara sí, correcte, endavant. Deies bé, Lorena, en fi, el cas de Cabrera d'Anoia és molt significatiu, és un cas molt extrem, però alhora és molt significatiu perquè Cabrera d'Anoia és bàsicament el model urbanístic, són dues grans UDUs que ocupen més del 90% del territori, força més, i més del 90% de la població. Hi ha un petit nucli històric que és Canaletes, ara us ho mostraré. Aquest serà l'índex que seguiré, posaré una mica d'antecedent i de context explicant com és Cabrera, això que avançava ara. Després explicaré la situació a la xarxa 2006, no és significatiu 2016, perdó, és significatiu perquè el 2016 ja vam fer un primer treball, una primera diagnosi de la xarxa d'abastament. No era un pla director, però era similar, un document una mica més lleuger, però deia moltes coses que quan va esclatar la sequera i quan ens van cridar d'urgència des de l'Ajuntament que els donéssim un cop de mà, doncs la diagnosi, l'única cosa que havia fet era empitjorar
I jo crec que és molt significatiu perquè ens passa sovint, que anem, fem un pla director, diem tot de coses i no s'executen, les coses empitjoren si no les renoves. Sembla bàsic, però és cru. El 2023, que és quan entrem amb aquest pla de xoc del que avui en parlo, doncs la diagnosi canvia, en fi, explicaré què ens vam trobar, què vam fer, no? Algunes de les coses estan aquí, ja hi ha aquest índex, una recerca intensiva de fuites, un pla director, un estudi econòmic-financer del servei, i de tot això en van esdevenir algunes inversions, algunes estan en curs i d'altres estan fetes, i explicaré com ha evolucionat el servei d'això, com ha evolucionat el servei en aquest temps, quin impacte ha tingut aquest pla de xoc, i llavors un conjunt de conclusions que em sembla que és el més interessant, que és l'aprenentatge que nosaltres traiem i que val per totes les UDUs, perquè això que hem fet aquí és extensible a les UDUs. Avanço. Com és Cabrera d'Anoia? Doncs té 1.700 habitants. El 2016, com a antecedent, és aquest treball del que parlava, que després en parlaré. Hi havia també, tenen també un pla director fet per dic Socade Sorea, que és l'empresa, Socade és l'enginyeria de l'empresa concessionària. Ja avanço, que és avanço conclusions, disculpeu-me l'espoiler. És una mala idea que el pla director el redacti la pròpia empresa concessionària. El pla director són les regles del joc, o són part de les regles del joc, el plec de condicions de la concessió són també les regles del joc, però si un vol un debat no viciat, convé que les regles del joc es fixin des de Secretaria i l'enginyer municipal i que no vinguis amb el biaix que et ve el pla director quan l'ha redactat la pròpia empresa concessionària. Posaré un exemple molt clar del que m'estic referint. Què més li passa? Té dues UDUs que ocupen 2.000 parcel·les, que és, ja ho deia abans, el gros de la població, amb un percentatge molt alt de segona residència. En una de les urbanitzacions ronda el 50 i l'altra el 25, i això té un impacte significatiu en les tarifes. Té uns consums registrats, això és consum en boca, això és 192 litres habitant i dia, perquè tinguem la referència. Badia del Vallès, que està en l'altre extrem, és el municipi, nosaltres hem donat també un cop de mà, és el municipi amb els consums, almenys amb la informació que jo tinc, amb els consums per habitant més baix de Catalunya, són 80 litres habitant i dia, menys de la meitat. Per tant, i això té a veure amb el model urbanístic. El model urbanístic unifamiliar aïllada de Ciutat Jardí tendeix a consums per persona, per habitant i dia, desmesuradament alt, que ho porta associat. Amb nivells socioeconòmics més alts aquests consums es disparen. Tenim experiència també al respecte. A més, Cabrera d'Anoia tenia una molt forta dependència a l'aqüífer Carme Capellades, que és comunament conegut com l'aqüífer més estressat de Catalunya. Des que Igualada es va connectar a la xarxa d'ATL una mica menys. I no tenia cap altra connexió, de manera que depenia exclusivament del camp de pous que tenia. Per tant, té una vulnerabilitat molt elevada. Si s'esgoten els pous, tens un problema. És el que ens va passar. I fixeu-vos, per una població relativament petita, un total de xarxa amb algun matís, però de més de 60 quilòmetres. Deixeu-me dir sí, perquè hi ha alguna xifra més endavant que no encaixa amb això, i és perquè, a més, hi ha un tram de xarxa que dona servei a Vallbona d'Anoia. Ara en parlaré. Aquest és el municipi, Cabrera. Aquestes són les dues urbanitzacions. Aquesta és una i aquesta és l'altra. I al mig hi ha Canaletes. Veieu, petitíssim al voltant en comparació amb el que són les dues urbanitzacions. Aquestes són les urbanitzacions. Aquestes són les fitxes de l'estudi que teniu penjat a la comunitat. Una població, en el moment que es va fer l'estudi, ara és més alta, després en parlaré, de 1.400 habitants.
Totes urbanitzacions molt contemporànies, a la segona meitat de la dècada dels 60. Això ens diu ja moltes coses del que ens trobarem. Una amb 1.000 parcel·les, l'altra amb 900, una amb 15 quilòmetres de vials, l'altra amb 25, parcel·les al voltant dels 800 metres, en algun cas una mica més grans. I com que el grau de consolidació a Can Ros és més alt, la població censada és més alta. Lògicament, la segona residència, això, al voltant del 50, en aquests entre el 25 i el 50. Molt bé. He fet el càlcul, m'heu sentit altres vegades parlar del concepte de xarxa tributària, que és perquè és molt significatiu en els costos del servei en urbanitzacions, o en qualsevol model urbanístic. En alguna altra exposició n'he parlat. Aquí vaig fer el càlcul, assumint una hipòtesi que és pràcticament grollera, però que s'apropa molt a la realitat, i és que tens xarxa a banda i banda del carrer, cosa que em consta que és veritat, perquè n'hem fet el pla director, però com a primera aproximació, aquí el decimal no importa, en un cas la xarxa són 16 metres i mig, arrodonint, de xarxa per abonat, és a dir, a cada abonat li corresponen 16 metres de xarxa, en l'altre cas 25. Quedeu-vos amb aquestes xifres, quedeu-vos que en ciutat compacta, amb baixos més 8, aquesta xifra pot ser 1 metre o mig metre. En algun cas he fet els números. Què més ha succeït a Cabrera d'Anoia? Una cosa que sabem... Perdó. Exacte. La població ha crescut d'una manera desmesurada. Al fil de dues coses. Una, la consolidació d'aquestes urbanitzacions, i dos, que el model de segona residència està mutant d'una manera clara a primera residència. Clarament, és una cosa que els ajuntaments ens transmeteu constantment. Cada vegada la segona residència, aquest és un model que té alguns avantatges per viure, la gent l'aprofita. Molt bé. Però això té un impacte en el servei d'aigua, perquè els consums, l'antiguo estat d'aigua, es dispara. Es dispara. I si tens una xarxa raonablement dimensionada, et funciona. Però si tens una xarxa amb fortes pèrdues, doncs pots acabar tenint restriccions. El cúmul de coses és el que els va passar aquí. Aquesta és la xarxa. Veieu les dues urbanitzacions, aquí n'assenyalo l'altra, el petit nucli de Canaletes, i una, aquí els dos pous, aquí els dipòsits i els pous, el camp de pous, que abastaven a Anoia, d'una banda, i un conjunt de dipòsits. Fixeu-vos que, per la poca població que té, la complexitat de la xarxa. Té una canonada de transport importantíssima, molt significativa. En diem alta, a mi m'agrada més dir-ne de transport, perquè alta seria les canonades d'ATL. En fi, des del punt de vista municipal és canonada en alta. I 6 dipòsits, només per distribuir a 1.700 habitants, em sembla que era la xifra a la que voltava. Una xarxa amb un percentatge de frigorífic del 12%, però amb un polietilè molt envellit. I un rendiment que ja es detectava en l'estudi del 2016 que havia anat davallant. Estàvem al 56, això és un rendiment inacceptable. Això, parlo del 2016 i amb dades de 2014, diguéssim, perquè el treball es va fer durant el 2015, ja és un rendiment inacceptable, el 56%. Vol dir que estàs perdent el 44% de la teva aigua. Números rodons, la meitat, diguem. Ostres, abans de plantejar-te buscar aigua fora, potser que en perdis menys. Sembla raonable com a reflexió. Per aquí van anar part de les nostres suggerències quan vam fer el pla director. Per això era 2016. Això era 2016. Això és el que ens deia la xarxa. Tenim un rendiment. Què els dèiem? Conclusions de l'estudi, ja veureu. Doncs deia, vam analitzar també les tarifes. Les tarifes permetien l'explotació del servei. Això és una cosa
que és molt comú quan tu instal·les, quan fas una urbanització nova. Quan tu tens una urbanització nova, bàsicament el que tens són despeses d'explotació, perquè no has de renovar la xarxa és nova. Però què has de fer? Has de crear un fons de reposició, has d'acumular diners perquè la part de la teva despesa molt significativa quan tens xarxes tributàries d'entre 16 i 25 metres lineals per abonat, doncs bona part de la teva despesa és que se t'està envellint la xarxa. És com si d'un cotxe només en paguessis la benzina i l'oli. Si tu fas servir un vehicle, la renovació del cotxe és una cosa que tu has de contemplar, has d'acumular diners pel dia que el cotxe l'hagis de reposar. I aquest és part dels problemes de les urbanitzacions, perquè envelleixen totes de cop, s'han construït simultàniament, la xarxa envelleix simultàniament. Hi ha un moment que entra en una mena de crisi global, de metàstasi, que l'has de renovar, has d'actuar massivament. És el que els estava passant, el que els va passar després. Aquí ja els ho advertíem, tenir un rendiment del 55% és inacceptable. Us cal un pla d'inversions, dèiem coses molt simples. I dèiem, cal adequar les tarifes. Aquest cal adequar les tarifes, l'Ajuntament en aquell moment no hi havia sequera. No hi havia sequera. La sequera, ja ho sabeu, ha precipitat moltes coses. No el van percebre, jo ja em vaig tenir la sensació en aquell moment, no el van percebre no van percebre la urgència que nosaltres els volíem transmetre d'aquesta necessitat d'adequar les tarifes. No cal que us expliqui els motius, sabeu com són aquestes qüestions en àmbit municipal. Efectivament, el servei es podia explotar perquè les avaries es podien pagar, l'aigua es podia pagar, l'extracció de pous, la cloració, el personal, les despeses d'explotació quedaven cobertes amb el nivell de tarifes. Molt bé, què ens trobem al 2023? Aquí dic coses que van anar passant entre 2023 i 2025 que vam acabar de treballar, que ja s'havia aplicat el pla de xoc. Doncs vam trobar que, vaig aquí, teníem us explicava el que és aquella xarxa de transport. Aquella xarxa de transport en aquest temps havia començat a col·lapsar. És aquest fibrociment del que em parlava abans, aquí que apareix aquest 14% de fibrociment, i el gros, la part del lleó d'aquest fibrociment, és aquesta canonada. El fibrociment era un bon material, té molta durabilitat, en contra del que es pensa. El que no té gens de durabilitat són les unions. Les unions se't podreixen, se't rovellen i la xarxa estava perdent. En aquest tram, aquí es diu, un 40% de l'aigua. I la resta, el que seria distribució en baixa, més per capil·laritat, diguem, perdia un 50%. Ja és inacceptable, però el producte de les dues coses, primer perds un 40 i després perds un 50, el producte d'aquests dos factors t'acaba donant que el teu rendiment és del 30%, que si ja deia que el 56 era inacceptable, doncs anar al 60 és un desastre monumental. Per això l'Ajuntament ens crida. Ens crida per això i per més coses. Ens crida perquè començaven a tenir restriccions a l'estiu. Aquestes restriccions durant aquest període es van aguditzar, es van extendre més enllà de l'estiu, va haver-hi èpoques amb 6 hores d'aigua. Jo anava a l'Ajuntament, hi vaig anar molt freqüentment, i hi havia pancartes de queixa dels veïns, que aquesta és l'altra cosa. Els veïns l'Ajuntament havia d'explicar als veïns que els havia de corregir les tarifes donant-los un servei pèssim. Aquesta era la percepció dels veïns. No em pots cobrar més. En fi, s'entén, crec que us imagineu la situació. A més, durant el 2024 el pou se'ns va esgotar, perquè dels 3 pous que tenien en funcionament, 2 ja s'havien esgotat, tenien una cota inferior superior. El pou que amenaçava amb esgotar-se es va esgotar durant el 2024. La despesa en cubes durant el període 2022-2024 va sumar un total de més de mig milió d'euros. Es diu aviat. Aquest és això és el que extraiem. A més, en aquesta estació es venia aigua a Vallbona d'una manera molt significativa. Veieu que és més important que el que consumia en algun punt. Molt bé, aquesta és la situació en la que ens trobem.
ja dic que ha avançat part del que ens va passar durant aquest període. I vam dir, en fi, actuacions immediates. Què podem fer immediatament? Doncs vam donar-lo suport fent una recerca intensiva de fuita, és a dir, tractem d'aturar l'hemorràgia, si més no, en allò que és més obvi. Vam contractar una empresa de detecció de fuites, hi ha diverses tècniques, ara explicaré les conseqüències. També vam dir, escolta'm, actualitzem el pla director, perquè venia amb aquest vici d'haver-lo redactat per una empresa concessionària, o per l'enginyeria associada a l'empresa concessionària. Nosaltres ens el vam mirar, creiem que tenia coses a corregir. I què més vam dir? Teníem la percepció, transmesa per l'Ajuntament, de que en la relació amb la concessionària, això és molt comú, la relació és desigual. I és lògic, Les empreses concessionàries, en contra de la intuïció, nosaltres intuiríem que una empresa concessionària és especialista en distribució d'aigua. I és veritat, en saben molt de distribuir aigua. Però el seu expertise no és exactament aquest. Allà on són expertes és en la gestió de concessions. I es produeix amb ajuntaments mitjans i petits una desigualtat brutal. L'enginyer municipal està tot el dia atenent urgències municipals. Hi ha una mena de percepció municipal on quan tu fixes una concessió trasllades la responsabilitat. Això no és veritat, la responsabilitat és sempre municipal. I llavors es perd el coneixement i hi ha un seguiment escàs i genera una tensió on la companyia demana pujar tarifes, l'Ajuntament creu que l'estan enganyant, però llavors la companyia presta el servei d'una manera una mica més precària, intenta equilibrar el sistema i la relació queda viciada. Aquest estudi econòmic financer creiem que ens havia de donar informació i que havia d'endreçar les relacions i crec que va ser un èxit. Ara explicaré per què. A més vam fer algunes actuacions ràpides, perquè durant la redacció de l'actualització del pla director ja començàvem clar, quan tens restriccions horàries, un rendiment del 30%, no et pots esperar a les conclusions del pla director. Amb el que et va dient el pla director, amb les primeres modelitzacions, amb el que ja tens al pla director anterior, has de començar a actuar. Construir un nou pou va semblar una opció ràpida i interessant d'aconseguir aigua. I llavors, aquesta canonada que deia, que s'estava morint, literalment, estava desfent, que perdia més del 40% de l'aigua. Clarament, si volies aturar l'hemorràgia més enllà de la reparació de fuites, si aconsegueixo aquesta canonada deixi de perdre aigua, deixaré de perdre el 40% de l'aigua. És moltíssim. Doncs renovar-la semblava immediat. Havia esgotat la seva vida útil. Què vam fer? Doncs d'acord amb l'Ajuntament va contractar una enginyeria, nosaltres vam assessorar-los, vam assessorar-los tant amb la contractació com amb la supervisió i direcció dels treballs de la proposta, i vam prendre alguna decisió arriscada, jo crec que molt exitosa, però que ho dic ara, en algun moment vam patir molt. Ara explicaré també per què. Però vam revisar la proposta de la companyia. La proposta de la companyia era molt pròpia d'una companyia. Faig una canonada nova, li canvio el traçat perquè així em millora no sé què, o sí que, en fi, s'entenia la proposta, i li poso els meus preus. Deixa'm-ho dir tot. A banda, vam facilitar molt la relació amb ATL, perquè des del primer moment la possibilitat de connectar-se a la xarxa ATL estava sobre la taula i com es relacionava la relació, com l'Ajuntament es relacionava amb l'ACA, vam facilitar-ho molt, l'ACA va estar molt a sobre d'aquest cas també. I vam donar suport en tota la discussió amb la companyia concessionària. La companyia concessionària, què li passa quan hi ha una situació de restricció? Doncs que
els costos del servei d'aigua essencialment són fixos. Són en un 80% quan no tens compra d'aigua. Sisplau, podeu tancar els micros? És que em desconcentra. En un 80% són fixos. I, en canvi, els ingressos són molt proporcionals als consums. Quan tu tens restriccions horàries i tens una sequera severa, els consums davallen. Quan davallen els consums, davallen els ingressos. El servei entra en pèrdues. Això és així de cru. Va passar clarament amb una pila de servei del 2005 i això genera revisions de tarifes molt enverinades, molt complexes perquè allò és circumstancial o no. La companyia tendeix a dir que allò, l'equilibri econòmic financer del servei i la concessionària i l'Ajuntament apel·la al risc i ventura. I aquesta discussió és verinosa sempre i de mal resoldre, deixeu-m'ho dir així. A més, en aquestes actuacions de 2 anys es va fer aquesta renovació de la canonada de transport en els termes que vam acordar amb l'enginyeria i que després explicaré. Actualment s'està fent una connexió d'ATL i s'està fent una renovació parcial, però força intensiva de la xarxa de distribució. També, òbviament, a ningú se li escapa, s'han hagut de tocar les tarifes d'una manera molt significativa. Spoiler, el model, ja ho deia al començament, aquest model urbanístic, per això Cabrera és tan significatiu, perquè bàsicament és una gran UDU, o 2 UDUs grans, però tot el model és UDU. El nucli de Canaletes pesa molt poc. Això que concloc aquí és molt extensible a les urbanitzacions. Permeto dir, les tarifes, qualsevol tarifa admet posar tarifes diferents per urbanitzacions o per models urbanístics. Jo estimo que és molt raonable fer-ho. Si tu tens la teva distribució d'un servei és molt més cara en una urbanització que al centre històric, doncs la tarifa hauria de recollir. Això de la mateixa tarifa per tot el municipi hauríem de començar-li a donar voltes i fer-ne modificacions, clarament. Perquè si no, no sé, estem... En fi, aquests costos... Tens externalitats de les urbanitzacions. S'entén el que estic dient, oi? La recerca va detectar fuites de tot arreu, diguem, i les conclusions van ser repareu-les, és molt obvi, però nosaltres hem fet molta recerca de fuites, no sempre es fa, diguéssim. Deia que intensificar l'urbanització del Castell de Cabrera i deia que la xarxa de transport es va auscultar poc, el tipus de traçat no ajudava, però ja també apuntava en la mateixa direcció. Aquesta xarxa està en molt mal estat, es recomana actuar-hi. Això perquè fa les fuites. Què va dir el pla director? Tornem. Hi havia coses redundants. Deia l'elevada volatilitat del sistema. Escolta, els volums d'aigua de Vallbona d'Anoia, doncs s'està donant massa aigua a Vallbona d'Anoia. Des de la perspectiva estrictament municipal, si tu tens restriccions, s'entén malament que estiguis donant aigua al veí. El veí haurà de resoldre els seus problemes, tu prou tens amb els teus. Hi havia més un problema de sulfats que vam estimar que era secundari. Quan tu tens aigua 8 hores al dia o 10 hores al dia o 6 hores al dia, per explicar-vos situacions en les que es vam anar trobant, tenir sulfats en els límits, en els topalls màxims del que admet la normativa. En fi, el que vols és aigua. Ja mirarem què fem amb els sulfats més endavant. I deia, s'ha d'actuar sobre aquest rendiment. Deia altres coses. Els comptadors eren molt antics, en fi. No m'estec més. Veieu que bona part de les conclusions, una part ja les recollia. Proposava un conjunt d'inversions, algunes amb màxima prioritat, doncs connectar-se a ATL, establir... Ja quan acabàvem, veieu, una part estava en estudi, aquest import és més o menys ajustat, el POU estava en execució, una renovació de trams de fibrociment estava en execució. L'estudi econòmic financer, que és el tercer treball que vam fer, què deia? Doncs deia moltes coses respecte a la companyia. Aquestes conclusions són extensibles, em permeto dir-ho, ja no és una qüestió d'ús, a gestió del servei.
Com que no s'havia fet un seguiment adequat, deia que la relació i la mateixa concessió s'havia anat enverinant. S'havia anat enverinant. Bona part de les inversions realitzades per la concessionària tenien un cost excessiu en la retribució. Com va això? Això és perfectament legítim. Tu, a través de la concessionària, t'endeutes i, a través de la tarifa, l'empresa es rescabala. És una mena, és un crèdit. Tu li pagues principal i tipus d'inversió. I tipus d'interès, diguéssim. El tipus d'interès era variable i el que vam detectar és que s'havia quedat fix en un màxim. Oh, quina sorpresa, no en un mínim. Això, coses d'aquest estil que semblen grolleres però no en són perquè detectar-ho no és gens obvi, et cal una enginyeria de perfil molt específic, formada per enginyers, advocats, algun economista, i molt especialitzada o molt experimentada amb aquest tipus de treballs, però, en fi, no van poder... Quan això ho discuteix amb la concessionària, la discussió es torna tensa. El segon punt és que la concessionària ha portat una informació molt escassa. Això és molt comú quan fas una auditoria al servei. Primer, et neguen informació, dificulten la informació, pretenen que no aconsegueixis fer una bona auditoria. Quan ja no poden més, a vegades llavors el que fan és inundar-te d'informació, van a l'altre extrem. Diguéssim que són poc col·laboratius, això cal saber-ho, però per tant has de fer un molt bon seguiment des del primer dia que fas una concessió. És a dir, en parlaré a les conclusions. El personal es detecta un fort increment, també, el cost de personal s'havia disparat i no estava ben justificat. L'import de conservació de serveis havia pujat molt per sobre l'IPC. I, en fi, veieu, tot en la mateixa direcció. A més, nosaltres proposàvem tarifes mitjanes, això és molt gros, el que estic dient aquí, tarifes mitjanes que dèiem si aquest treball, lògicament, i el pla director van de la mà. És a dir, tu, per proposar una tarifa, necessites de saber quin nivell d'inversió has d'establir. Doncs si assolies el 40% del que recomanava el pla director, havies d'anar a tarifes de 2,76 euros metre cúbic, tarifes mitjanes. Després, amb quina estratègia ho fessis, això és una altra cosa. En fi, n'hi ha moltes estratègies tarifàries. Amb el 50 te'n anaves a 3 i amb el 70 te'n anaves a 4 euros. Això són tarifes altes. I amb aquest model urbanístic, ja em sap greu dir-ho, però força inevitables. Les tarifes han d'estar rondant els 4 euros metre cúbic. I si no, se t'està envellint la xarxa. Ho dic en cru. Ho dic en cru, però és una cosa que se'ns repeteix, diguem. Molt bé. Conjunt d'inversions... Diego, perdona, si pots anar tancant. Sí, vale. Del conjunt d'inversions em limito a dues coses. En fi, van rebre diverses subvencions, diversos finançaments, finançament de tarifa. Dues. Una, l'Ajuntament es va comprometre i va dir el Pla General d'Inversions l'aboco a la xarxa, que estava sent una discussió que vam tenir amb l'Ajuntament. Escolta'm, l'AC ha fet un esforç, Diputació ha fet un esforç, vosaltres heu de fer un esforç similar. Per tant, no dediqueu el Pla General d'Inversions a inversions molt lluïdes. Dediqueu-lo a l'aigua. I essencialment el van dedicar a l'aigua. I aquest recurs que dona Diputació, que és la caixa de crèdit, l'han dedicat a finançar inversions, d'acord? És una eina de finançament sense interessos. Molt bé. Com ha evolucionat? Resumint molt, les tarifes estan això, al voltant del 4 euros, amb aquest 70%, i el rendiment, que havia davallat molt, l'hem corregit i està al 60%. Segueix sent baix, però queda molta inversió per fer. Per tant, resumint conclusions, el servei és municipal, ja tanco, el servei és municipal, llei de bases del règim local, per tant, la responsabilitat és municipal encara que hi hagi una conclusió. Això tendim a oblidar-ho. És així, per tant, hem de fer un seguiment de la concessió cru. Parlo a la tercera de les conclusions. Mireu, si féssiu una obra d'1 milió d'euros, ningú discutiria que cal un projecte i una direcció d'obra. Doncs una
una concessió requereix una assistència tècnica tant en el tècnic com en el secretari municipal, que són els qui s'han de barallar amb la concessionària, que discuteixi d'igual a igual, que tanqui aquesta desigualtat de la que em parlava, que discuteixi les tarifes enguany, que faci un seguiment sobre les obres fetes i que tenim alguns ajuntaments amb els que hem fet pla director que han posat això, són diners que es paguen sols, ho dic així de cru, són diners que es paguen sols. Revisió de l'empresa concessionària. Tendim a agafar el projecte. L'empresa concessionària ens diu fem una canonada i acceptem el seu projecte. Doncs l'empresa concessionària té un biaix. Mireu, d'allò, i llavors intenta compensar amb les obres part dels dèficits que pugui tenir la concessió. El nostre projecte, que vam dirigir gràcies a una enginyeria, prenent riscos, de 800.000 euros ho vam deixar amb 470.000. Bàsicament perquè vam canviar el traçat i vam dir aprofitem amb la canonada, l'enveinàvem, no retiràvem el fibrociment. Això és una decisió no gens fàcil, Generalitat l'ha acceptat, tot i que en un inici no era favorable. Insisteixo, el Pla General d'Inversions és una eina aprofitable. La Caixa de Crèdit és una eina aprofitable pel finançament. Un avís. Les UDOs, totes les organitzacions es construeixen simultàniament, per tant, envelleixen simultàniament. Aquest fons de reposició és imprescindible perquè et col·lapsarà totes simultàniament, que és el que ha passat aquí. Si tu tens carrers que van envellint simultàniament, tu vas fent inversions i les vas renovant a poc. Aquí no tens més remei que atacar simultàniament. Cal un pla director, ja ho deia. Quedeu-vos amb aquest 3%. Aquest és un mantra que repetim en els nostres plans directors, declararan com a abastament. Si tu no estàs renovant un 3% de la teva xarxa, que és assumir que la vida útil d'una xarxa són 33 anys, amb 33 anys li dones la volta, renoves un 3% de la xarxa. Sabem que les xarxes duren més de 25 anys, però no duren 50, un 3%. Un 33 anys és una xifra que en tots els anys que anem portant plans directors, cap enginyer municipal m'ha discutit. Hi ha un cert consens. Segurament amb materials més robustos podries allargar-ho, però com a ordre de magnitud. És bo. Si tu no preveus renovar un 3% de la teva xarxa està envellint. Per tant, tindràs problemes a llarg termini. El rendiment et davallarà. Nosaltres hem incorporat aquest criteri, deixeu-m'ho dir. Em sembla que, tal com estan les xarxes municipals, és convenient, és prioritari renovar-les a retirar el fibrociment. Per tant, deixar el fibrociment ben identificat, en paral·lel com un residu inert soterrat i ja el retiraràs quan faci una actuació sobre tot el carrer. Ara sembla una opció, jo crec que recomanable. Depenent del tipus de secció, això té molts matisos. En carrers molt estrets no, perquè el sòl urbà és molt escàs. De l'econòmic, de les conclusions de l'estudi econòmic financer ja n'he parlat. Per tant, com que vaig una mica passat del temps, ja em disculpareu, les llegiu. Unes últimes conclusions respecte a tarifes. Això que deia, si el 2023 havia davallat del 56 al 30, ens havia caigut 26 punts. Cal distingir entre cost d'explotació i cost de prestació del servei, n'he insistit. Cost d'explotació és una cosa que tens al començament, el tens sempre. La prestació del servei incorpora tota aquesta renovació de xarxa que en aquest model urbanístic representa un cost molt significatiu. Cal renovar aquest 3%. Tot el que anualment no sigui renovar aquest 3% és perdre rendiment. La tarifa mitjana ha de ser entre 4 i 5 euros. Si no tens connexió en alta, la connexió en ATL et suma €1. Al tanto, les connexions en alta no són gratis ni de bon tros. Ens donen molta garantia i molta tranquil·litat, però no són gratis. Per tant, fins on arribes és una decisió molt estratègica. I hi ha casos en molts ajuntaments que ens passa, que, escolta'm,
jo crec que a vegades val la pena assumir el risc amb ajuntaments relativament petits. En fi, la casuística és complexa, però dius, escolta, entre 10 i 15 anys, que és quan són les sequeres severes que tenim en el nostre clima, estarem uns mesos amb cubes. Però, si ets petit, compteu quan val un euro metre cúbic durant els 10 o 15 anys, els acumules i pagues les cubes. A més, les cubes en general estan subvencionades excepte l'IVA. Molt bé, fins aquí. Disculpeu que m'he extès i que he hagut d'acabar una mica més atropelladament. Deixeu-me dir una última cosa. Des del nostre servei, la Laura Guerrero porta la comunitat del cicle de l'aigua. És una comunitat molt similar a aquesta d'organitzacions amb dèficits, on comuniquem tot el que tenim a l'abast sobre el cicle de l'aigua. Des del nostre servei som responsables del cicle integral de l'aigua, fem plans directors d'abastament i de clavegueram i tot d'ajudes, gestionem els 100 milions famosos del fons que ha posat a Diputació del programa sectorial de l'aigua, d'acord? En fi, obert a qualsevol pregunta que em vulgueu fer. Gràcies, Diego. Gràcies per l'esforç de síntesi, tan realista i tan clar com sempre. Una mica cru. Bueno, són les urbanitzacions amb dèficits urbanístics. A veure, clar, de tota l'explicació, vull dir, has dit moltíssimes coses i molt interessants, però de cara a lo que ens afecta més directament, el banc d'eines per al grup de treball de finançament, ara ho comentarem amb el Gabinet d'Estudis Econòmics, Pla General d'Inversions, la Caixa de Crèdit, l'estratègia tarifària, l'estudi econòmic financer del servei, però... Perdona? Fonamental l'estudi econòmic financer del servei. I afegiria, bueno, ara ja ho comentarem, Bernat, però, clar, la necessitat aquesta que has posat tan evident sobre la taula de la necessitat d'un suport, una mediació, un seguiment, un acompanyament dels ajuntaments. Una assistència tècnica, sí. Exacte, amb les companyies concessionàries per garantir que tot es faci com s'ha de fer, no? Vull dir, aquesta seria... És tan senzill com el contracte de concessió del servei, en molts ajuntaments és molts anys el contracte d'import més gran que gestionen. A vegades tenen obres més grans, però duren un any les obres. I la nostra experiència és que secretaris i enginyers, que són els que en aquest contracte, estan amb certa indefensió, amb una desigualtat de mitjans i de coneixement i de tot davant de la concessionària. Ho deia durant l'exposició, són diners pagats. Això és el que ens transmeten, els ajuntaments que ens han fet cas, que hem estat d'acord. És el contracte que menys em costa discutir-lo amb els nostres polítics, perquè em perceben el retorn immediatament, d'acord? I evita conflictes, i evita discussions jurídiques i contenciosos, d'acord? Respecte a l'estudi econòmic financer, de fet, després hi tornarem, però vosaltres doneu suport, em sembla que des de l'àrea d'acció climàtica també. En tot cas, després n'hi ha una fitxa específica sobre aquest tema i en tot cas ho podem comentar. N'hi havia alguna qüestió? Òscar Muñoz, em sembla que havies aixecat la mà? Olivella, o m'equivoco? Sí. Sí, digues, endavant. Quan s'està a punt d'entrar amb molts anys sense haver renovat xarxa, el pla de xoc aquest, o sigui, el pla director està molt bé quan tens marge de maniobra, però quan veus que estem a punt d'entrar amb la tormenta perfecta i la concessió, el contracte amb la concessionària és a molt llarg termini, com afrontem això? El pla de xoc, com... Mira, deixa'm fer-me el símil amb una casa. Si has de reformar, no tens diners, ho dic així de cru. Per tant, el primer que hauràs de fer és posar, és a dir, i et pots endeutar a través de la concessionària o pots fer directament tu, i dependrà de com tinguis l'Ajuntament. Les obres, el que deia, les obres no necessàriament les ha de fer la concessionària. És molt còmode, la tramitació és molt fàcil, però és car, ho pagues car. Això d'una banda. Però et pots endeutar, és a dir, però és que a més el sistema de tarifes ho admet.
És a dir, tu admet perfectament que tu facis obres a futur i que et rescabalis a través de la tarifa. Amb un fons aquest fons de reposició, hi ha una partida específica, el detall, però admet bastant bé pagant uns interessos. De fet, no he entrat en el detall, però ja ho estava fent. En el cas de Cabrera s'estava fent això. Hi havia unes obres que s'estaven pagant. Altra cosa és que, com que no s'havia fet el seguiment, la companyia havia anat tirant i estaven pagant interessos sensiblement per sobre. Nosaltres els vam fer el recàlcul i vam dir, escolta, ja no deveu diners. Això va ser la conclusió del Consell de l'estudi. Diu, no, tot això que heu pagat de més en interessos, nosaltres ho transformem en principal, vam fer el recàlcul i en aquell moment les coses donaven com per estar empatades. Sí, clar, si tens una xarxa envellida, doncs hauràs de posar-hi que generi el fons de reposició i dos, invertir per anar pagant en els propers, doncs, en el termini que estableixis de retorn d'aquest crèdit, per entendre'ns. Però sí, clar, segur. Si t'has de reformar la casa i no tens liquiditat, has d'invertir. Jo recomanaria dues de les coses que es deien aquí. Aprofiteu el Pla General d'Inversions. És que el servei de l'aigua és servei bàsic municipal. És que és l'origen pel qual es van crear els ajuntaments. Els ajuntaments es van crear per prestar els serveis bàsics municipals. Els esports són molt importants, no en discuteixo la necessitat, però no són estrictament una competència municipal. Als ajuntaments els agrada molt prestar aquest tipus de serveis, però els serveis bàsics municipals han de prestar bé. I sí, quan el teu model urbanístic és aquest, la tarifa necessàriament és alta. Aprofiteu aquesta possibilitat que dona Diputació de felicitar-vos la caixa de crèdit perquè no pagareu els interessos. És un crèdit molt còmode. En fi... Moltes gràcies, Diego. Si us sembla, doncs... Gabinet d'Estudis Econòmics. Bueno, ara anava a passar a vosaltres, però vols llançar alguna qüestió? Bernat, endavant. Bon dia. Sí, abans de passar al següent apartat, m'ha semblat prou interessant el que ens ha comentat el Diego. Algunes coses enllacen amb els plantejaments que nosaltres farem a continuació, amb la qual cosa també una introducció molt útil en aquest sentit. Sí, dues preguntes, bàsicament. D'una banda, tenim la problemàtica que aquestes urbanitzacions les entenem com mudus i fins a cert punt no han estat recepcionades. És probable que no s'hagi produït la recepció per part de l'Ajuntament, però tenim una xarxa que entenc que és titularitat municipal. Aleshores, si no hi ha hagut cap problema per destinar fons o accedir a alguna d'aquest tipus de finançament. Aquesta és una pregunta. I de l'altra, si al final de les inversions necessàries va haver-hi un repartiment, si l'empresa concessionària també va assumir una part o es va buscar finançar-ho tot per altres vies. Bé, la primera pregunta, ara te la responc, és en el moment que la fas ja intueixes que la resposta és complexa. La segona no l'he acabat d'entendre, disculpa'm. Sí, la concessionària va intervenir a les inversions que s'han fet o s'ha finançat d'altres maneres. Vale, sí, ara entesos. La primera, la pregunta, la resposta no és senzilla, l'ha de donar al secretari i estem a la frontera, a totes les fronteres, diguem, i no és obvi. Sí, si la gestió... Nosaltres entenem que si hi ha una concessió, la gestió és municipal i, per tant, integrem la gestió d'aquestes xarxes de les UUs, diguéssim, dins de la gestió global del servei. Però vol dir que en algun moment sí que s'ha fet la recepció d'aquest servei. I, a més, quan tractem UDUs, nosaltres específicament, fem el projecte de reorganització, suggerim, i em sembla que en parlareu després vosaltres, la possibilitat
que el finançament de la renovació de la xarxa d'abastament es faci a través de la tarifa i sigui la pròpia empresa concessionària amb la supervisió que toqui o sigui, sigui la pròpia tarifa qui suporti la renovació, perquè estàs traient això de la quota d'urbanització i fa l'actuació sobre la U2 més digerible. La primera és complexa. En fi, crec que més... Llavors, a la segona pregunta, en aquest cas es va fer... Però com que el projecte era nostre, l'havíem dirigit nosaltres, els imports eren nostres, d'acord? I la base de preus l'havíem triat nosaltres i el traçat el vam triar nosaltres. I al final ells van ser... doncs van conduir, vam fer-ho a través d'ells, efectivament, vam garantir que l'empresa que finalment executava les obres, que al final era una subcontracta, doncs era fiable, perquè l'operació era molt complexa. Enfilar una canonada de polietilè dins d'una canonada de fibrociment va ser complexa. Va funcionar molt bé, Vull dir que els rendiments ens han tornat als 60, és a dir, hem recuperat 30 punts de rendiment. Per tant, el 30% de l'aigua s'ha deixat de perdre. I això té a veure amb la renovació amb xarxa en baixa, però la part del lleó se l'endú la renovació d'aquesta canonada. La renovació d'aquesta canonada. Ho hem fet a través de l'empresa concessionària perquè la urgència ens matava, diguéssim. Quan tens una hemorràgia d'aquest nivell, que és el que tenia, no? Estaves perdent el 70% de la teva aigua, la tramitació directament municipal hagués estat un drama. Hagués estat un drama. I, en fi, per tant, amb molta supervisió vam fer l'obra, es va triar això. Ho va triar l'Ajuntament, nosaltres participàvem donant suport, d'acord? Vale, gràcies. Diego, jo, si us sembla, com sempre anem molt mal de temps, vull dir, tanquem aquesta part i encetem l'última, vale? Que sapigueu que totes les presentacions, tant la de Tordera com la del Diego, com la que ara us presentaran el Gabinet d'Estudis Econòmics, tot el desenvolupament de les fitxes, ho penjarem en la comunitat d'urbanitzacions. Per tant, també donarem un termini per si voleu mirar més el detall de les fitxes, que no ens doni temps avui d'arribar a comentar-ho tot i en detall, doncs, bueno, us donarem un temps perquè pugueu dir la vostra. Llavors, us situo una mica. Grup de treball de finançament, qui ens està dotant de contingut aquest grup de treball i ens està fent l'acompanyament i està fent la feina pròpiament, és el Gabinet d'Estudis Econòmics, el Bernat Àrias, l'Àngels Garola, l'Àngels Garcia, perdó, i l'Alba Garola. Llavors, aquest és el tercer webinar, vale? Hem fet 2 anteriors, no sé si tots vosaltres heu pogut assistir als anteriors o no. Aquest és el tercer i, per tant, agafem una mica el fil d'on ho vam deixar en el webinar anterior, mirem de tancar aquelles fitxes de finançament que us vam proposar en l'anterior webinar i el completem amb una sèrie d'eines més de gestió i més de, el que us deia, de la fase que la urbanització ja ha estat recepcionada i ja de cara a una urbanització ja regularitzada. Us proposem una mica les principals fitxes i els principals continguts, però ja a partir d'avui ja faríem feina de gabinet, ens tancaríem totes aquestes fitxes i us faríem el retorn i el feedback de resultat de tota aquesta feina que hem estat desenvolupant durant aquest any en un darrer webinar, que ara us explicarà també el Bernat, que a priori preveiem per al 8 d'octubre. Llavors, sense més, Bernat, perquè ja ens estem menjant el temps, ho deixo a les teves mans. I, perdó, una última cosa. L'organisme de gestió tributària, no l'he esmentat, ens ha fet l'acompanyament també des del moment inicial que vam posar en marxa aquest grup de treball. Per tant, Cristina, Javier, us sentiu lliures de comentar tot el que considereu pertinent a mesura que anem comentant les fitxes i de veritat, vull dir, no tenim moltes aportacions, però aixequeu la mà tothom que tingui alguna cosa a dir. Al cap i a la fi, aquest ventall d'eines, aquest banc d'instruments és per vosaltres ajuntaments. Si teniu algun dubte d'aplicació, alguna consideració a fer, doncs endavant. Bernat, tot teu. Bon dia, comparteixo pantalla. Format presentació. Falta pantalla completa? Vale, endavant.
Bé, a l'anterior webinar ens vam focalitzar el que nosaltres diem a la frase d'inversió i regularització de les UDUs, és a dir, partint d'una situació inicial que tenim una urbanització amb dèficit, el nostre objectiu és assolir una urbanització sense dèficits urbanístics, però com a economistes ens sembla important incidir que no ens hem de fixar només en com realitzar aquestes inversions, com obtenir el finançament per corregir els dèficits urbanístics, sinó prendre una visió a mitjà i llarg termini dels impactes que això tindrà a la hisenda local i com podem fer que aquestes urbanitzacions siguin sostenibles en el temps. I això enllaça molt amb el que estava comentant ara el Diego, de la necessitat de realitzar un manteniment i realitzar reinversions i que això ens sembla important també preveure-ho i tenir-ho en compte a l'hora d'encarar tot aquest procés de regularització i afrontar les problemàtiques de les UDUs. Aleshores, l'anterior seminari web ens vam fixar en eines més específiques per aquesta fase primera d'inversió i regularització. En aquest tercer seminari ampliarem alguna d'aquestes eines, us mostrarem alguns elements del retorn que ens vau donar, però també volem ampliar amb eines addicionals de gestió i governança i també amb eines d'un caràcter fiscal que ens permetin fer l'enllaçament des de la situació inicial a aquest objectiu d'assolir una urbanització que sigui fiscalment sostenible. Aleshores, bé, els continguts ja els he anunciat. Evidentment, dels diferents apartats esperem el vostre retorn, els vostres comentaris i recordar que aquest seminari web és un grup de treball. Els diferents participants portem feina preparada, però evidentment això és una presentació que encara està en treball per rebre el vostre retorn, propostes, informacions, etc. Aleshores, d'acord amb el nostre plantejament de la situació inicial a la situació final que volem assolir, diferenciem tres fases. La primera, inversió i regularització. Una fase intermèdia, que ara explicaré bàsicament en què consisteix, i després la fase en què, les inversions ja han estat efectuades, l'urbanització ha estat recepcionada al seu conjunt, però cal oferir uns serveis municipals, cal realitzar un manteniment de les infraestructures, dels equipaments, les xarxes, etc. Aleshores, les eines d'inversió i regularització fan referència bàsicament a la primera fase. Les eines de gestió i anàlisi complementen en bona mesura les eines que havíem vist en relació a la inversió i les eines fiscals tenen una relació molt clara amb la sostenibilitat en relació a l'explotació i l'oferta de serveis municipals. Sí que és veritat que hi ha una certa sobreposició entre eines i fases i per això hi ha aquestes línies discontínues. Fase intermèdia entenem com aquell període entre que es van finalitzant les obres o que es finalitzen les obres i el moment en què l'Ajuntament assumeix les activitats, el cost de conservació i manteniment i, de proveure els serveis municipals, els obligatoris, aquells que corresponen, alguns d'ells de serveis urbanístics bàsics, però també poden ser altres serveis municipals que es proveeixin a les urbanitzacions. Aleshores, nosaltres trobem tres excepcions. La primera és més operativa, en el sentit que mentre es van acabant unes obres, però no s'acaba el conjunt d'obres previstes, es pot donar, per exemple, un període
en què potser la pavimentació ja està acabada però encara no l'han enllumenat, amb la qual però aquest no és un sentit que ens interessa molt, és el propi temps que porta l'obra. Em sembla més interessant el fet, encara que pot tenir limitacions pràctiques, que en alguns casos l'Ajuntament, si això s'ha previst al projecte d'urbanització, pot imposar a una junta de conservació dels propietaris privats la conservació de les infraestructures. També en alguns casos, alguns propietaris poden proposar i poden pactar amb l'Ajuntament assumir ells la conservació de la seva urbanització. Això em sembla que són dos elements molt concrets que es poden donar. El primer cas, que l'Ajuntament imposa als propietaris la conservació, això té una limitació temporal. Si recordo bé, són 5 anys, que en alguns casos es poden ampliar 5 anys més i s'han de donar unes circumstàncies que això ho trobareu més explicat al document que us presentarem ja de cara... Ara no entraré en el detall, que és una circumstància molt concreta que es pot donar i això ens donaria peu a una eina específica, una única eina específica d'aquesta fase intermèdia, que és imposar aquesta conservació a càrrec dels propietaris mitjançant una junta de conservació. Ara no entrarem en detall. Sí que em sembla hi ha un tercer significat, que de fet em sembla que això es va comentar a una jornada que la Diputació va organitzar. Què succeeix quan hi ha recepcions parcials d'obres o determinats àmbits d'infraestructures, però no del conjunt de la urbanització? Actualment la llei permet que els ajuntaments recepcionin infraestructures, no només àmbits de les urbanitzacions, i això es pot generar, en cert sentit, pensar que és una fase intermèdia. Per exemple, es produeix la recepció de la xarxa d'abastament o es produeix la recepció dels vials, però no d'altres infraestructures. Finalment, la fase d'operació i manteniment és un cop ja els serveis urbanístics han estat recepcionats o la urbanització ha estat recepcionada, s'ha de donar un conjunt de serveis municipals i aquests serveis municipals han de ser sostenibles en el sentit que els ingressos municipals han de permetre cobrir les despeses. Aquestes són les eines que vam presentar al seminari web anterior. De les 22 eines que tenim, hem modificat el títol d'una i l'hem ampliat i també hem introduït 2 eines més de pagament i cobrament que ara passaré, l'explicaré prou ràpid. La primera d'aquestes eines, això és una suggerència que ens va fer l'Ajuntament de Masquefa, que ens va explicar la seva experiència regularitzant una UDO, i com un element més a considerar té a veure amb la qüestió d'aixecament de les càrregues urbanístiques del registre de la propietat, que l'Ajuntament de Masquefa actuava mitjançant una modalitat de cooperació, amb la qual van optar per deixar aquestes càrregues urbanístiques, no aixecar-les, deixar-les al registre de propietat, i el que sí que feien és que si algun propietari volia aixecar les càrregues, li feien un certificat d'acord amb què havia complert totes les obligacions, amb la qual cada propietari que les volia aixecar s'ocupava de fer el procediment. Això és un element, potser no és el més important, però és un element més que es pot tenir en compte. És a dir, deixar que cada propietari s'ocupi del procediment de l'aixecament de les seves pròpies càrregues urbanístiques. El tema del cens emfitèutic és una qüestió que estava inclosa a la llei 3/2009 d'urbanitzacions amb dèficit, que ha estat derogada, però també és una
un element que apareix actualment a la llei 11/2022, coneguda com a llei de barris, i és la idea d'establir en determinades circumstàncies un cens emfitèutic a les parcel·les o a la propietat amb dos objectius. Un primer objectiu d'establir una garantia addicional per l'Ajuntament, però, encara per recuperar, per cobrar les quotes o els imports imputables a les quotes urbanístiques, però el que em sembla més interessant és la figura del lluïsme, que es diu, de la possibilitat que si hi ha una compravenda d'una parcel·la, l'Ajuntament participi en part de la plusvàlua que es posa de manifest en aquesta compravenda. Aquest tipus d'instrument em sembla interessant perquè si es dona algun tipus... Digues. Disculpeu, si podeu silenciar els micros. Tira, Bernat. Si es dona algun tipus d'ajuda a un propietari, la figura del lluïsme permet a l'administració pública, quina és la paraula, a rescalvar-se de l'ajuda que ha donat. Per exemple, hi ha algun municipi que va establir ajudes, prestacions socials per afrontar les quotes urbanístiques. Què succeeix si donem una ajuda a una persona, però després aquesta persona ven la parcel·la amb un benefici? Doncs un cens emfitèutic permetria, via la participació en la plusvàlua, a l'Ajuntament a recuperar o rescalvar-se, com diu la llei, d'aquesta ajuda que ha atorgat. I, per últim, encara que això, en alguns casos, hem de saber que hi ha altres fonts de finançament supramunicipal. Aquestes, si veieu, a l'eina 21, classificada en el grup Eines de la Diputació, tenim el Programa General d'Inversions. Aquí estem fent referència a altres fonts de finançament supramunicipal. S'està posant en marxa, està pendent d'aprovació, de concreció dels fons de recuperació urbana en el marc de la llei de barris, que això sortirà d'aquí poc i hem d'estar atents a quines condicions estableix. S'està actualment també tramitant la llei d'Estatut de Municipis Rurals, que pot oferir un fons, o es preveu la creació d'un fons d'inversió específic per a aquells municipis, evidentment, que entrin en la categoria de municipis rurals. Hi ha hagut ajudes de l'ACA, hem estat mirant les convocatòries actuals i no hi ha convocatòries per xarxes d'abastament a la baixa o per problemàtiques d'aquest tipus, com per d'abastament municipal d'aigua, però bé, és important estar atent perquè actualment no n'hi ha, hi ha hagut en el passat, potser hi haurà el futur, i també estem mirant de contacte amb l'Institut Català de Finances per acabar d'aclarir algunes qüestions amb les línies de finançament que també poden ajudar a finançar, potser més a curt termini, però algunes actuacions dels municipis. Recordant, que és el que ha sortit a la primera presentació de Torrera, que l'elaboració d'una agenda urbana local també pot ajudar a obrir portes a altres vies de finançament de caràcter també estatal o europeu, amb la qual cosa és un altre element a considerar que ens ha estat explicant l'Ajuntament de Tordera. Al seminari anterior vau realitzar unes votacions o les persones que estaven presents d'aquelles eines que semblaven més interessants. Aleshores sí que veiem que hi ha unes eines que jo he anomenat el nucli d'elements més valorats. Evidentment, les quotes d'urbanització són bàsiques, però el fraccionament i ajornament de les quotes i en bona mesura de la mà del suport o de la delegació
a favor de la Diputació de Barcelona, també totes les qüestions de solucions alternatives d'urbanització, temes del projecte, d'urbanització, etc. Això potser són les que van rebre més votacions, però em sembla important recalcar el fet que aquí nosaltres volem donar eines per cada ajuntament i que cada ajuntament ha de seleccionar o ha de considerar aquelles que s'ajustin a la seva problemàtica. Potser una eina no és útil per a un ajuntament, no s'adapta a la seva situació. Per exemple, qüestions de concessió de serveis, amb els seus aspectes positius o negatius, però potser és rellevant per un municipi, però no és rellevant per un altre municipi, per exemple. Amb la qual cosa, em sembla important veure que hi ha una varietat d'opcions, d'eines que no són exclusives entre elles, en bona mesura, i es tracta de buscar aquell mix que més s'ajusti a la necessitat de cada ajuntament. Si vols, Bernat, abans de seguir, ho dic perquè n'hi ha dues aportacions al xat. L'Alicia Gil ens comparteix en relació a el que has esmentat, del fons per als municipis petits, els municipis rurals, i la Laura Guerrero també ens comenta la possibilitat d'afegir el programa sectorial de DIPU, de millora de les xarxes d'aigua. Per tant, en tot cas, ho recollim. Digues, vols dir alguna cosa, Bernat? No, disculpo. Que l'Àngels... Disculpeu, sisplau, que tinc una reunió, però està interessantíssim i ens sap moltíssim greu haver-vos de deixar. Jo la presentació me la conec molt bé perquè, evidentment, l'hem compartit moltes vegades, però espero que us interessi molt. Digue'm. Cap problema, Àngels. Jo només un comentari en relació al cens emfitèutic, que com haveu vist, clar, el que desenvolupa la fitxa és simplement una possibilitat que n'hi havia contemplada en una normativa ja derogada, la llei d'urbanitzacions, i ara sí que apareix també en la llei de barris. Vull dir, no tenim un cas pràctic que pugui il·lustrar l'aplicabilitat d'aquesta eina, però creiem que és una figura amb molt de potencial i que valia la pena recollir una fitxa per ella. I després també en relació al que comentava el Bernat de la possibilitat de la llei de barris. La llei de barris ja la coneixíem en la seva versió anterior, ara estem pendents de que surti la convocatòria, els ajuntaments haurien de presentar les vostres candidatures, crec que és durant el mes de juliol i fins al setembre, però l'hem inclòs perquè d'alguna manera la formulació dels àmbits potencialment beneficiaris d'aquesta llei de barris ens feia pensar que aquest any podrien tenir cabuda les urbanitzacions amb dèficits urbanístics. I per tant, creiem que és una mesura que haurem de veure com es desenvolupa i en quins termes es publica la primera de les convocatòries, com us deia ara ja properament, però, si, no sé, potser alguns de vosaltres ajuntaments ja esteu preparant les vostres candidatures en relació amb un àmbit com pot ser una urbanització amb dèficits urbanístics, o potser no, però pensàvem que era una eina que podia també tenir cert potencial per a les possibilitats de finançament de les urbanitzacions, que és el que ens afecta. Llavors, no sé si, fins aquí el llistat d'eines del primer bloc és el que ja vau veure en l'últim webinar. Com haveu vist, hem incorporat 3 més, però jo crec que, en tot cas, si n'hi ha consultes o dubtes, en tot cas les emplacem al final perquè són les 11:10, Bernat. Si et sembla, tirem milles amb el següent bloc. Em centraria sobretot amb les eines de gestió i anàlisi i passem molt per sobre les eines fiscals i deixem una miqueta de temps a veure si n'hi ha dubtes o comentaris. Et sembla? Sí. Com veieu, les eines que proposem avui estan en 2 grans grups, aquesta de gestió i anàlisi i després les eines fiscals. Aleshores, donaré més importància a les eines de gestió i anàlisi. Les eines fiscals, em sembla important la relació o el tema de les taxes municipals o alternativament les prestacions patrimonials, també en relació amb el que ha estat explicant el Diego, però també he volgut posar les eines fiscals per reforçar aquesta idea de no ens fixem només en com realitzem la inversió, com la financem, procurem tenir una visió a mig termini per assegurar-nos que d'aquí 5, 10 o 20 anys no fem una gran inversió ara i d'aquí 10 o 20 anys tornem a tenir el mateix problema.
o un problema similar, no? Amb la qual cosa, aquesta idea d'intentar tenir una visió amb més termini. Amb la qual cosa, anem per les eines de gestió. Un primer punt, i això també és la pregunta que li he fet al Diego, és assegurar i realitzar una anàlisi de cada cas de l'encaix legal. Perquè tenim una normativa general de la llei d'urbanisme que ens diu que és els propietaris de les parcel·les en un projecte d'urbanització i de reparcel·lació a qui correspon assumir les despeses d'urbanització, però després, quan baixem al territori, baixem a cada UDO, veiem que hi ha una configuració de casos particulars perquè hi ha una concessió, per exemple, de la xarxa d'abastament, perquè s'ha produït l'Ajuntament ha pres titularitat d'algunes infraestructures, etc. Amb la qual cosa, amb aquelles eines que comporten una participació per part de l'Ajuntament que pugui implicar assumir de l'Ajuntament o d'alguna altra administració pública, que pugui representar assumir un cost de les despeses d'urbanització, és important sempre treballar de la mà o realitzar una anàlisi particular de l'encaix legal i, més enllà dels recursos propis que disposi cada Ajuntament, sapigueu que la Diputació de Barcelona també ofereix suport en aquests àmbits, justament per assegurar-se l'encaix legal de les actuacions, evitar problemes i contratemps que puguin sorgir. Aquest és un primer element, i recordar el suport de la Diputació de Barcelona. Les següents eines, l'eina 2 i 4 té molt a veure amb experiències que ens han transmès altres municipis que han realitzat aquests procediments. Una és posar des de l'inici, posar molta atenció i realitzar un treball previ, anem a dir, exhaustiu d'identificació dels propietaris i contacte, perquè si bé és veritat que ja es pot partir, per exemple, de la informació del padró fiscal, els padrons fiscals, per exemple, de l'IBI, a vegades no contenen tota la informació, si hi ha diferents propietaris d'una mateixa parcel·la o pot haver coses que no estiguin del tot actualitzades, alguna adreça, pot haver-hi problemàtiques vàries, amb la qual és important, abans d'iniciar el procediment i les obres i l'aprovació de les quotes urbanístiques, a fer un treball previ d'identificar i a contactar els propietaris. Recordem que l'organisme tributari de la Diputació de Barcelona pot tenir delegada la recaptació de l'impost de béns immobles, però bé, aquí s'hauria de veure el que és tota aquesta altra tasca de comprovar les informacions o ampliar les informacions. Això hauríem de veure si ho realitza el propi Ajuntament o no sé si en aquest sentit, Lorena, volies comentar alguna cosa o ho deixem ja per més endavant. No, bueno, per al·lusions, no sé si Cristina vols afegir alguna cosa al respecte. Sí, bueno, no només apuntar que sí que efectivament en el tema de tributs locals, l'organisme de gestió tributària podem tenir delegada la gestió, en alguns casos, efectivament, de l'impost sobre béns immobles, seria un d'ells, també la taxa de residus, l'ICIO, etc. En tot cas, pel que fa a les valoracions o qüestions que són cadastrals, nosaltres també col·laborem amb el cadastre i els ajuntaments també podeu aportar informació mitjançant el pla de comunicacions amb el cadastre. Qualsevol qüestió que tingueu al respecte, els ajuntaments ja sabeu que tenim una comunitat virtual on podeu plantejar tot tipus de qüestions o trucar directament a la vostra oficina de la unitat de referència.
De moment res més. A veure, continuem i si cal la meva intervenció, doncs ho dieu. Fantàstic. Gràcies, Cristina. Bé, un altre tipus d'eines fan referència a aquests estudis, d'anàlisi, inclús a treballs de planificació municipal estratègica. Aquí volem fer referència a aquests estudis més d'un caràcter, per exemple, socioeconòmic, perquè sí tenim fonts estadístiques, l'Ajuntament té el coneixement del seu territori, però potser es considera adient aprofundir en els coneixements sobre la situació socioeconòmica de la població empadronada i les persones que tenen zones residències. Per exemple, es poden establir mecanismes de comunicació amb la població per veure quines són les principals problemàtiques, quines consideren secundàries, tenir una idea de la capacitat i disponibilitat a pagar i també inclús es pot anar més enllà i tenir visions més estratègiques o globals, ja sigui de l'urbanització amb dèficit o inclús de tot el municipi, i intentar les problemàtiques de les urbanitzacions, això dependrà de la situació de cada municipi, també veure-la dintre una visió més global del conjunt del municipi. En aquest sentit, també recordar que en aquest sentit els municipis no estan sols, que també es pot mirar quines eines o quins serveis facilita la Diputació de Barcelona. I aquí sí que hem estat dubtant, però bé, per exemple, d'alguna manera l'experiència de l'Ajuntament de Tordera, a mi em sembla que fins a cert punt aquí també podria ser rellevant, com a vegades una planificació, una visió estratègica més global pot ser un impuls o pot ajudar a aquest procés de resoldre la problemàtica de les grups. Un cop, i d'acord amb l'experiència dels municipis que hem contactat, una qüestió fonamental és la gestió de la proximitat, la comunicació amb les persones afectades, inclús a vegades va més enllà de les propietàries, perquè pot haver persones afectades que siguin persones residents que són llogateres, i bé, no tindran les mateixes obligacions que les propietàries, ja ho sabem, però tot el procediment els hi afectarà, amb la qual és important també considerar tots aquests elements de com gestionem la comunicació, la transparència de les pròpies actuacions, que d'una banda ens permetrà ajustar dintre del que sigui possible el projecte, però també legitimar i, minimitzar possibles oposicions, discrepàncies, problemàtiques en aquest sentit. Tant la llei anterior 2/2004 de millora de barris, àrees urbanes i viles, com la llei 3/2009 d'urbanitzacions amb dèficit, contemplaven explícitament algun tipus de donar un format institucional, ja sigui mitjançant una junta avaluadora o un comitè d'avaluació, donar una certa forma institucional, a tot aquest, ara no em surt la paraula, el conjunt d'elements per comunicar-se, rebre el retorn de la població, etc. Aleshores, tornem al següent. La gestió supramunicipal de serveis és un altre element. Aquest ens sembla interessant, és a dir, som conscients que la gestió supramunicipal de serveis es realitza a molts municipis per diferents serveis determinats, en ocasions és una mancomunitat de municipis, en ocasions del Consell Comarcal. Hi ha diferents figures, hi ha diferents gestions que actualment ja estan funcionant. El que ens sembla aquí interessant és lligar-ho al concepte de disfuncionalitat territorial.
És a dir, si en algunes urbanitzacions, donada la seva morfologia urbana, la seva situació al municipi, ens pot interessar realitzar una gestió supramunicipal específica. Per exemple, aquestes urbanitzacions amb dèficit que tenen una part a dos municipis. Una part de l'urbanització està al municipi, l'altra part està a un altre municipi. Amb la qual cosa, en aquests casos, pot ser interessant crear una figura específica de gestió supramunicipal per la problemàtica d'aquestes urbs, més enllà de que hi hagi gestió supramunicipal d'altres serveis en altres àrees que proveeixi el Consell Comarcal, per exemple. D'acord? Aleshores, les tres següents figures, les dues següents, anàlisi de la viabilitat i la sostenibilitat i els informes tècnics i econòmics de les taxes municipals, ens sembla interessant justament perquè ens permet establir un enllaçament explícit amb els conceptes posats negres sobre blanc, amb una previsió, amb una diagnosi de la situació actual i una previsió de futur de tota aquesta fase, des del moment que comencem el procés i comencem a plantejar inversions fins que les urbanitzacions estiguin recepcionades i estiguin funcionant. I un cop estiguin recepcionats i estiguin funcionant, representaran unes despeses. No es tracta només de fer una xarxa d'abastament d'aigua o millorar la xarxa actual, no es tracta només de millorar la xarxa d'enllumenat públic, es tracta de poder-ho mantenir en el temps i d'anar-ho podent renovar gràcies als ingressos que el municipi va generant. Més enllà de que en el futur pugui haver-hi algunes ajudes o subvencions, però aquesta idea d'intentar assolir que el municipi sigui sostenible. Aleshores, per fer això, i el fet de fer un pla, per exemple, de viabilitat econòmica, per exemple, abans de començar el procediment ja també ens pot donar unes pistes sobre quins costos, quin nivell de costos i de serveis podrem assumir o què hem de fer pel cantó de l'ingrés per aconseguir cobrir el cost. I en aquest sentit ens sembla molt important, molt interessant la figura de les taxes municipals perquè les taxes permeten ajustar l'ingrés al cost del servei. Hi ha serveis municipals, com el de neteja viària, que no podem cobrar una taxa. Aleshores, aquí s'han de buscar altres maneres, això també es pot tenir en compte en un pla de viabilitat, però s'ha de buscar altres maneres de finançar-ho. Però en el cas dels serveis que es pot establir una taxa, són especialment interessants, primer, perquè ens permeten justament establir un nivell d'ingrés que cobreixi el cost. I això ens trobo molt important, per exemple, en relació al que estava explicant abans el Diego. Atenció, hem d'establir unes tarifes, després hi ha una diferència entre tarifa, entre taxa i prestació patrimonial de caràcter públic no tributari, però ara mateix no hi entraré. El tema és que si realitzem un estudi o un informe econòmic financer o un informe tècnic econòmic, podem buscar quin és el cost del servei, incloent l'amortització que ens permetrà fer aquest fons de reposició i establir unes tarifes, uns preus, unes taxes, com li correspongui dir-se legalment, que ens permetin cobrir aquests costos. I, a més, és que hi ha una segona derivada que el Diego també ha apuntat, és que podem establir preus diferents per zones diferents. Això ho hem de justificar amb un informe tècnic i econòmic, amb un informe econòmic financer,
És a dir, no es pot tirar pel dret, però que sapigueu que també la Diputació de Barcelona us dona suport, assistència en aquest sentit. I això és molt interessant perquè és molt probable, una de les característiques urbanes, que el cost d'oferir determinats serveis sigui molt més elevat a zones amb baixa densitat. Per la qual cosa, aquest és un element que em sembla molt important per assegurar, no només poder fer la inversió, sinó assegurar que això es pugui mantenir en el temps. Disculpa, Bernat, la Cristina potser en relació precisament amb aquest tema voldria afegir alguna cosa, no? Cristina, havies aixecat la mà? Sí, exacte, sí, per si després no hi ha temps i com que el Bernat molt bé està fent referència al tema de les taxes i sobretot tenim ara sobre de la taula el tema de la taxa de residus, que és molt rellevant per tots els municipis, per l'elevat cost que suposa. És simplement que sapigueu que nosaltres oferim un model d'informe econòmico-financer que està a la disposició de tots els ajuntaments a través de la web de Diputació de Barcelona. Si poseu ordenances 2026, allà trobareu no només un model d'ordenança, sinó també d'informe econòmico-financer. I respecte a aquests informes econòmics financers, també molt breument apuntar que en el cas de la taxa de residus, com apuntava el Bernat, és un mitjà on s'ha de justificar totes les dades per poder cobrir el cost del servei. I en aquest punt recordar també que el que hem de tendir en aquest cas és que el servei no sigui deficitari. Per tant, aquestes taxes han de respondre a aquesta pretensió del legislador de residus i alhora hem de complir amb la llei d'hisendes locals. No ens hem de passar del cost del servei. És fàcil de localitzar, Cristina, aquest model, Ordenances 2026, ho podem trobar? És fàcil de localitzar, tindran allà tot el llistat i també els tenen a la seva disposició a la comunitat virtual a la que tots accedeixen. Vale, perfecte. Llavors, abans de seguir, Bernat, també per al·lusions a aquesta fitxa també a l'àrea d'acció climàtica, que em sembla que també dona suport als ajuntaments en relació amb aquests estudis. Tenim a l'Alícia, crec, per aquí. Alícia, espera que ara no la localitzo. Ho dic per si vol afegir alguna consideració al respecte, també respecte al suport que donen. Hola, bon dia. Hola, Alícia, que no et veia. Hola. Sí, jo represento avui a l'àrea d'acció climàtica, tot i que jo em dedico específicament a temes d'aigua. Sí. Qualsevol consulta en qüestió de gestió de residus podeu contactar amb la Conxita Vicaria, que és la responsable d'aquest recurs que han referenciat aquí. El que sí que em plantejaria és, en els punts on es caigui, si ho creieu convenient, podeu fer referència també a un altre recurs de l'àrea d'acció climàtica, que és el de gestió sostenible de l'abastament, on també podem fer estudis econòmics de la prestació del servei i fer models comparatius amb models de gestió i propostes de tarifes. Perfecte. D'acord? Per si ho de complementar-ho. Vale, fantàstic, Alícia, moltes gràcies. Doncs, Bernat, si et sembla, a veure, ens queden un parell de minuts. Jo que sí que et proposaria, clar, la documentació la compartirem en la comunitat i us donarem algunes setmanes perquè pugueu fer-nos feedback, arribar dubtes, etc. Potser ens centraria en la fitxa 9 de la inscripció de les sessions dels sistemes i potser amb el tema de l'actualització cadastral. Molt ràpid. Sí, com una derivada dels punts anteriors, també es pot analitzar l'equilibri entre zones d'equitat i això pot ajudar, per exemple, si de sobte poses o si canvies les tarifes i poses l'aigua més cara a la UDO, això pot generar discussions entre el municipi. Bé, qüestions de qui paga més, qui paga menys, perquè tot això també es podria analitzar si hi ha voluntat per part de l'Ajuntament i hi ha dades, però ja passem al següent punt, que és recordar que els ajuntaments poden inscriure, és a dir, poden tirar pel dret les sessions pendents de ser efectuades que estan ja previstes al projecte o al pla de reparcel·lació que ja hagi estat aprovat de manera definitiva. És a dir, l'Ajuntament
pot inscriure al registre de la propietat, per exemple, la titularitat d'aquestes sessions. Pot passar a ser titular i això, per què és interessant? Aquesta inscripció em sembla que això es comentava també, algú comentava al xat, no representa automàticament que les obres o les infraestructures les recepcionin, però sí que em sembla que pot ser un primer pas per impulsar la recepció municipal, agilitzar la gestió urbanística, donar una situació jurídica més clara a determinades infraestructures o determinats serveis a les urbanitzacions. I això ho pot fer l'Ajuntament sense demanar permís als propietaris un cop el projecte de reparcel·lació ja estigui aprovat de manera definitiva. Amb la qual cosa, les eines, això ho notarem, les eines fiscals les he posat totes perquè em sembla que si es fa un pla de viabilitat s'ha de mirar els impactes a totes aquestes 8 eines, però no totes són igual d'importants. La primera és la qüestió de si millora l'estat de la urbanització, l'Ajuntament pot demanar al cadastre que faci una actualització dels valors cadastrals i això comportarà, presumiblement, podem preveure que comportarà un increment de manera permanent o a llarg termini per l'impost de béns immobles, per l'IBI. I això és molt important per cobrir aquests serveis segurament millorats que ara tindrem a les urbanitzacions, d'enllumenat, de neteja viària, per exemple, que no es poden cobrar taxes. Bernat, l'aportació d'aquesta fitxa és que pot ser una actualització dels valors de manera parcial, no? Només per la... No? Vull dir, aquesta és l'aportació. Sí, també no fa falta, això ho valorarà. És el cadastre que realitza la valoració i l'actualització. L'Ajuntament pot fer la seva petició, però al final correspondrà al cadastre fer-la. En principi pot ser una actualització parcial, però també entenc que la llei podria obrir la porta a fer una actualització del conjunt dels valors del municipi. Cosa que en algun sentit, i això estarà més explicat al text, inclús podria ser interessant que no només es fes la pròpia UDO, per implicacions després a l'hora de les bonificacions i que es poden realitzar a l'impost per graduar la pujada. Però això estarà més explicat al document, però és aquesta idea. Atenció, que la urbanització pot comportar un increment de l'IBI, de l'ingrés municipal per l'IBI, que ens permeti equilibrar la hisenda local. I les altres eines que ens semblen més importants són les taxes municipals o el seu defecte, quan es realitza mitjançant personificació privada o gestió indirecta, les prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari, que això ens lliga a tota la qüestió de les concessions, que tenen un element interessant, que l'empresa concessionària pot realitzar inversions que recuperarà amb la tarifa, però bé, també recordar-vos tots els avisos i tots els elements que us ha indicat el Diego en aquest sentit. Les concessions tenen elements interessants, però que és important que els ajuntaments també estiguin en capacitat de negociar amb aquestes empreses que a vegades són grans i saben molt del suyo. I per part meva, les altres qüestions, és a dir, han d'estar allà, perquè quan fem el pla de viabilitat les hem de tenir en ment, però no les considero tan importants. Fantàstic, Bernat. Doncs moltes gràcies. Veig aquí diferents aportacions pel xat, però no són preguntes ni interrogants, sinó més enllaços i referències concretes que de ben segur ens ajudaran a vestir millor el document. Si us sembla, són les 11:35, hem exhaurit el temps. Una última qüestió, aportació, si algú a mà aixecada vol dir alguna cosa. Si no, com us deia, compartirem tant el vídeo com totes les presentacions, Tordera, Cabrera d'Anoia
i la recopilació de les fitxes del Gabinet d'Estudis Econòmics. Segurament, no sé, ara pensava, potser Bernat, ho acabem de decidir, deixar un parell o 3 de setmanes perquè tothom integrant del grup de treball pugui dir la seva al respecte i ja, com us deia, tancaríem el format de les fitxes ja desenvolupat, més extens del que haveu vist aquí en la presentació, amb l'objectiu de poder fer-vos el retorn ja definitiu i final de cara a l'octubre. Llavors, res més, moltíssimes gràcies a tots ponents, assistents, ajuntaments, companys de Diputació, organismes de gestió tributària, a tots. Moltíssimes gràcies i si no coincidim, res, bon estiu a tothom. Moltes gràcies.